recordem que la demanda de 8 hores de treball va portar a convocar vagues, va portar una llarga lluita, molta repressió, amb morts i finalment una victòria per assolir aquestes 8 hores. Molts d'aquells no van gaudir dels fruits de la seva lluita i moltes generacions després sí que han rebut aquests beneficis. Sovint s'han normalitzat aquests beneficis com una evolució natural de les coses, com una cosa normal de la història. Però sabem que no és així, que els drets es lluiten per conquerir-los i per mantenir-los i també per ampliar-los. Però l'intent per fer oblidar la nostra història ens explica, ens ajuda a entendre la situació actual en la que ens trobem. La universitat pública es troba avui en una situació molt greu. La precarietat laboral que vivim a la universitat és estructural. Anys de retallades han empitjorat la situació, normalitzant jornades de més de 8 hores, normalitzant treballar en caps de setmana, en festius, dies i nits, sempre i a tota hora, per poder estar en els rànquings internacionals d'excel·lència. Sempre i a tota hora per estar competint amb els altres, per estar entre els millors, sempre produint, valorant més la quantitat per sobre de la qualitat. La implantació també d'un model neoliberal que força a treballar més per menys. Aquesta implantació d'aquest model s'ha anat aprofundint en els anys. És un model que fragmenta tota la comunitat universitària, que ens enfronta entre nosaltres en la defensa dels nostres interessos suposadament diferenciats. Trobem d'una banda un professorat permanent que ha vist reduït els seus salaris amb la no actualització de l'IPC i que molt probablement veurà incrementada la seva dedicació docent en els propers anys. I després tenim una majoria, el professorat associat, que manté la docència a les universitats, la docència universitària amb sous que són de misèria. La nova llei d'universitats aprovada recentment, la LOSU, en comptes de donar una resposta en aquesta situació greu, d'emergència greu, encara empitjora més el marc laboral a les universitats. Aprofundeix encara més en tot el que és la mercantilització de la universitat i no assegura una educació de qualitat, ja que manté a la major part del professorat en una situació de precarietat. Aquest model de gestió capitalista de les universitats promou també una recerca i una docència que no són crítiques, que estan orientades als interessos del mercat. També tenim un alumnat convertit en client, s'intenta convertir l'alumnat en client, el que cal complaure, el que cal mantenir anestesiat per estudiar i callar, i no dir res. És un model que promou una universitat elitista, excloent, on les classes treballadores no hi tenen cabuda. És una universitat patriarcal, on les dones desapareixen mica en mica en les categories laborals superiors, amb uns percentatges baixíssims de dones catedràtiques i també uns percentatges baixíssims de dones rectores. És una universitat jeràrquica, on l'assetjament laboral és la normalitat i el silenci, la complicitat amb tots els agressors que tenim a les universitats és la norma també. Però on hi ha poder, hi ha resistència. I les darreres vagues a la universitat han posat de manifest aquesta precarietat, han posat de manifest els sous de misèria, han posat de manifest aquest model fallit, que no és el nostre model. Han servit per teixir vincles entre el professorat, entre la comunitat universitària. Ens hem conegut, ens hem trobat, hem resistit aquesta fragmentació de la plantilla que ens han imposat interessadament, especialment entre el professorat associat, que és el professorat més precari. Volem una estabilització de tot el professorat precari. Volem més finançament per les universitats públiques. Volem acabar amb la privatització de les universitats, amb l'extrema jerarquització de l'acadèmia. Volem recuperar la funció social de la universitat. Volem una educació que estimuli l'esperit crític, que sigui lliure i que serveixi per crear persones compromeses amb el nostre futur col·lectiu. Volem una recerca que també estigui al servei de la societat i no els interessos econòmics d'una minoria, que és el que tenim ara. Una universitat que posi en valor la cooperació, que és el que fa avançar realment el coneixement. Una universitat pública i de qualitat, i al servei de la classe treballadora, aquesta que sempre ha expulsat. I a més, volem unes universitats amb treballs dignes per tothom, també pel pas, per les treballadores de restauració, per les treballadores de la neteja, que fan una feina imprescindible per la vida comunitària, sense la que no podríem funcionar. M'agradaria veure molts catedràtics reparant la merda! M'agradaria veure
sindicals, molts d'ells, netejant els vàters plens de merda. Totes aquestes vagues, les últimes vagues, han posat de manifest la urgència de passar a l'acció. Hem advertit ja que el proper curs no serà normal, perquè el que estem vivint no és normal. I l'1 de maig ens recorda una cosa molt important. Ens recorda que cal persistir en la lluita. Ens recorda tota la gent, tots aquells que van perdre la vida, que no va ser en va. Ens recorda que els mateixos ideals ens continuen inspirant. Aquests ideals són els mateixos que compartim, que no ens fan timar el coratge. Amunt al sindicalisme combatiu, que escampa solidaritat i que trenca l'aïllament dels treballadors i treballadores. Visca el sindicalisme combatiu, que en el camí de la lluita construeix les bases d'una nova societat, aquesta que volem construir, que no és la que tenim, per unes vides lliures, per unes vides dignes. Visca